Hola, què tal? Salutacions, molt bona nit, benvinguts al bàsquet europeu. Acaba de començar el gran partit de l'Euroliga femenina de bàsquet de la sèptima jornada, el que enfronta el Galatasaray davant el Ciutat Ros Casares, el primer del grup A davant el segon. Ahí tenim a Ambautes. De seguida anem amb els quintets, amb els problemes que hem tingut abans de l'encontre, quan comença amb triple, triple de Laia Palau. En la primera posició, en el primer atac del conjunt valencià, en esta jornada importantíssima per a demostrar que la victòria davant de Ekaterinburg no va ser un somni, sinó una realitat. I és que, Àlex Gozalvo, bona vesprada. Hola, bona vesprada. A falta de 2 segons per a començar el partit, els turcs encara no en sabien donar la senyal. Sí. Quin patiment. Estaven patint per oferir el millor partit de la Lliga, però a la fi el problema solventat i podem oferir en directe este gran enfrontament, el primer atac de les turques que no ha donat el seu fruit. El valor serà per a l'equip valencià. El quintet de Natàlia Heikova amb Silvia Domínguez, amb Bauter, Sancho Litter, Jana Veselà i Laia Palau, que ha anotat el triple quan Jana llança de 2-5 el marcador. Sí, un bon inici de l'equip valencià en una de les pistes més difícils d'Europa. En un equip que ha guanyat tots els partits que ha disputat. Quan acabem de veure el triple, la resposta de la MVP, de la jugadora més efectiva de l'Eurolliga femenina de bàsquet, Taurasi, Diana Taurasi, la jugadora de Los Angeles, la nord-americana. Quan ella tenim a Laia, la penetració traiem cap a fora per a Sílvia. Anem a veure si pot penetrar. El llançament de suspensió d'ells. De moment, efectivitat perfecta ofensivament parlant de l'equip valencià. És importantíssim quan Sancho li te pot recuperar. Llàstima i se valor que se n'anà fora després de tocar la jugadora espanyola, la clau, la gran protagonista del partit davant Ekaterinburg la setmana passada. Sí, la seva milloria en el joc va coincidir amb la remuntada de l'equip valencià i amb aquell últim quart tan extraordinari que van viure a la Fonteta. El baló interior ha tocat en la cama de Jana Veselà. Els àrbitres diu que continua en el joc. Ahí tenim a Laia, Laia que volia assistir. Llàstima, recuperat efectivament per part de Prinis, la nord-americana, i la primera falta personal de Laia. Com sempre, bon ambient, gran ambient el que hi ha al pavelló del Galatasaray a Istanbul en este partit que pot decidir el primer del grup en esta primera fase de l'Eurolliga de bàsquet. Ernestina Charles, la que ha jugat amb Taurasi, falta personal, la personal que se li assenyala a Jana Veselà, a la jugadora txeca. I veiem la repetició de la falta personal, era Laia. La falta personal de Laia Palau quan hi ha hagut una pèrdua. Bons primers minuts, bons primers instants de l'equip valencià. En la pista més difícil, més complicada, una de les dels equips grans favorits per aconseguir el títol europeu, com és el Galatasaray, l'equip turc. Ahí juga Jana Veselà per a Sancho Litter, el baló interior per a Bautes. I hi haurà 2 tirs personal de Pridis. Sí, és una jugada característica que enguany estem veient molt al Ciutat Ros Casares. Eixa passada des d'una pivota a l'altra, la veritat és que té una solució defensiva molt difícil i el conjunt valencià està traient molt de rendiment d'eixa combinació entre Sancho Litter i en Bauters, o també Lauren Jackson o Isabel Jacobú. El primer tir de la jugadora belga, anotant el segon, el rebot per a Bauters. Intenta la cistella, el palmeig cap a fora. Tornarà a tindre la possessió l'equip valencià. Ahí tenim a Sílvia, baló interior per a Sancho. Personal. Està jugant, carregant el joc interior a la pintura, i se li assenyala personal a Tina Charles. Sí, important anar desgastant-la en defensa a la jugadora nord-americana, perquè entre ella i Taurasi són pràcticament el 50% dels punts de l'equip del Galatasaray, i és important això, anar aconseguint forçar-li faltes personals. Una falta claríssima, arriba d'estem, s'espenta a Sancho Litter. Quan torna a jugar la posició estàtica, i tenim un altre baló cap a dins per a Bautes. Llàstima, i se rebot, llàstima, perquè és estrany veure
fallar a la pivot. Erra una posició tan senzilla, tan còmoda, i sembla que els nervis ara estan del costat local. Ha perdut el baló després d'una assistència d'Alben, la jugadora que estan veient en les pantalles. Juga Silvia Domínguez. Recordem que en aquest equip, en el Galatasaray, hi ha una jugadora molt coneguda a Espanya, internacional, Alba Torrents. Quan tornen a jugar cap a dins, bona acció, bona assistència. Sí, molt ben llegida la situació per l'Aia Palau, que després del bloqueig ha sabut trobar a la jugadora Vela en una posició molt ventajosa per aconseguir bàsquet. És Caglar la que juga, el baló en les mans d'Alben, la bona pressió, llàstima, se li assenyala la personal a Sancho Littell. Havien anat molt bé les dues jugadores a pressionar. Sí, està sent molt bona la defensa de Ciutat Roscasares. Han començat amb molta intensitat, pressionant les línies de passada i fent difícil l'atac del Galatasaray. Clara, ahí la manotada de Sancho Littell sobre la base de l'equip turc. Sabem per a Caglar, Esprinis, la que va intentar la penetració. Bona ajuda defensiva. El rebot serà per aquí, per al Ciutat Roscasares. Que ve Sancho en l'ajuda, provocant l'errada de l'equip d'aquest home de Yildizoglu. I de moment l'efectivitat en atac i també la pressió defensiva està donant fruit. Quan tenim a Sancho en una posició perfecta per a ella, i això és 4 metres, i ha de demanar temps, minut en pista, l'entrenador del Galatasaray, perquè se'n va 3-12 en el marcador. No podia començar millor el Ciutat Roscasares en este partit. Sí, molt bé, el que li demanàvem a l'equip en molts partits, que fora capaç de començar amb la intensitat, amb la força necessària per afrontar un compromís d'este nivell. En defensa molt bé el conjunt valencià, amb molta agressivitat, i en atac traient partit d'estes jugades, de les possessions interiors que han anat a jugadores com Sancho Littell o Van Bouters. I hi havia personal, en la repetició es veu clarament, sí, la manotada que rep després de llançar. Sí, es veu en la repetició, i des d'ahir, des de dins de la pintura, és des d'on l'equip valencià s'està mostrant més perillós en este inici de partit. Recordem que la final avui se va jugar en este mateix pavelló, Àlex. Sí. Un pavelló que té molta presència d'aficionats, és molt gran, també juga l'equip masculí, de fet demà tenen partit d'Eurolliga, però la veritat és que l'ambient és molt bo, perquè estan pressionant, animant durant tot el partit, i això fa que en els encontres igualats la victòria moltes vegades es quede a casa per tota aquesta pressió ambiental. Recordem que este conjunt del Galatasaray de moment és l'únic invicte en el grup A després de 6 jornades, però sí que és de veres que l'última victòria va ser pelaeta, per dir-ho d'alguna forma, davant del Burg, francès. Sí, anava perdent i fins al faltant un parell de segons no es va posar per davant. Li va costar molt una victòria a una pista que sabem que és difícil, com la del Burg. La penetració de Caglar, bona ajuda de nou de Sancho Littell, no ha tocat cistella, li queden 3 segons de possessió, el llançament és de dos. Talben, la jugadora turca, i l'equip que es col·loca en zona, el Galatasaray. Ahí tenim el Galatasaray, no pot errar i no erra. Que bé ha menejat el baló el Ciutat Roscasares, buscant a la pivot, buscant a Sancho Littell, que al contrari que davant té Catherine Buch, ha sigut absolutament enxufada des del primer instant. Sí, molt concentrada i amb molta efectivitat en els tirs de dos punts, que són la seva especialitat. Ara menejat el baló, és llançament de 3. Torna a anotar Alves, en esta ocasió el triple, per a retallar distàncies en el Lluminós, a falta de 5-0-2, per a la conclusió del primer quart. De moment, efectivitat del 100%, veiem si continua el llançament de Sílvia, el palmetge serà finalment el rebot per a Taurasi. Ahí està Diana Taurasi, va intentar la penetració, molt forçada, rebot que cau per a Laia Palau. Ràpida la transició, ja en la pista del Galatasaray, no s'ha de tindre pressa, s'ha de jugar el marcador. Sancho està soles, ja anava-se-la, era molt còmode el tir, recuperació per part de Sílvia Domínguez, que ja està estat. Ahí la base catalana internacional de l'equip valencià. Besselà, per a Sílvia, és Laia, és de 3, no entra, el rebot per a Besselà, tampoc, llàstima.
El balón que ha fregat en la ney del Galatasaray no s'ha menejat en esta acció. Torna a assenyalar-se la personal de l'Aia. I des que el Galatasaray, que s'ha situat en defensa zonal, en 2-3, l'equip valencià està intentant trencar aquesta defensa amb llançaments exteriors de 3 punts. És una bona opció, però també hi ha altres maneres d'atacar la defensa, com penetrant, dividint, invertint la pilota. Són situacions que no ha d'oblidar el conjunt valencià i no obsessionar-se només en aquests llançaments de 3 punts. Ha entrat Murphy en pista. Seba Murphy, Sancho Lita lluitant amb Charles. El ganxer de Charles i dins. Ha col·locat ja 4 i és que estem parlant d'un grandíssim equip, una grandíssima plantilla quan hi ha personal. Ara sí, l'ha vist l'àrbitre. A personal en defensa de l'equip turc. Llàstima aquest triple i després el rebot ofensiu que havia agafat Jan Veselà i no ha entrat. Però tenim a Sílvia. Està jugant amb descarra l'equip valencià. Sílvia Domínguez, falten 6 segons, s'ha de penetrar, va buscar la cistella, traguent cap a fora, s'havia complicat la vida. Recupera de nou Galatasaray, es demana passes. Que bé la mà que ha clavat ahir Jan Veselà, recupera finalment l'equip turc. A 3-21, s'ha quedat estancat en 14 punts en el marcador l'equip de Natalia Heikova, que està defendent, està clavant les mans, està complicant la vida, li falta 6 segons, se la va jugar Taurasi, el triple que no entra, el rebot per aquí, per al Ciutat Ros Casares. El valor que havia botat ja fora. Hi ha minut que ha demanat Natalia Heikova, jo crec que és un bon minut el que ha demanat ara. Sí, en el moment oportú. Per a tractar de recordar aquestes idees claus de com atacar aquesta defensa zonal. Jo crec que el treball defensiu de l'equip valencià és molt bo. La defensa de Jan Veselà sobre Taurasi li està posant les coses difícils. Està fent que per a cada tir que s'ha de buscar necessite treballar-se, utilitzar bloquejos, perdre temps, complicant-li la vida, i això sempre és bo, desgastant-la. I en atac el conjunt ja ha començat amb una gran efectivitat amb aquestes pilotes interiors per a les dos pivots, doncs ara en les últimes possessions està patint una miqueta més per a... Vale, tornar a recordar l'esquema, el plantejament de joc, les ordres en este temps mort. El primer que demana Natalia Heikova, entrenadora del Ciutat Ros Casares. I el moment en 4 d'avantatge. Sí, el Galatasaray, que és un equip que està molt ben dissenyat perquè té jugadores dominants com poden ser Taurasi o Tina Charles, però després molt bones jugadores d'acompanyament que són capaces d'aprofitar un llançament de 3 punts o de crear altres situacions. No és una nòmina d'estrelles tan gran com la de Caterinburg, però sí que és un equip molt, molt ben compensat. Quin valor li ha clavat Sílvia. Llàstima, Bauter no està acertada. Baix de l'anella, i tenim a Sílvia Domínguez. Traguem cap a Sancho Littel, de 2. S'alça tota la banqueta per a celebrar aquesta anotació. Efectivitat molt elevada, molt alta, de Sancho Littel. Ara, a mi me sembla que han estat massa meticulosos en eixa personal que s'ha assenyalat sobre Charles quan veiem l'assistència d'Alben. Sí, de pres. Cau sobre la jugadora. Sí, el salt no és vertical i acaba caient a sobre de Tina Charles i que està ben assenyalat. Era un 2-1, ha anotat el tir addicional la nord-americana. Es col·loquen a 3, però no passa res, està donant la cara, està jugant bé. Quan hi ha triple que no entra, de nou en el rebot ofensiu, en això sí que guanyem clarament. Sí, ahí s'està treballant bé. Sílvia Domínguez, està ahí Jacobú, Isabel Jacobú, massa forçat i se tir, el contraatac per a Taurasi. Taurasi que busca el tir impossible. Rebot per a Murphy. És un 2-2. Ahí està Sancho. Li torna. Entra. 2-2. Per a Murphy.
en el contraatac. Hem jugat ese contracolp. Un 2-2. Apretant en defensa ara Taurasi, molt individualista. Llàstima i xamà, ese valor creuat. Traguem cap a fora per al tir de Charles. No entra, serà rebot per aquí per a Murphy, que ha provocat perfectament. Perfectament ha provocat que la possessió torni a ser per al seu equip. Sí, està molt intel·ligent perquè estava desequilibrada, a punt de xafar la línia lateral, i li ha enviat la pilota a la jugadora rival, així ho veiem, a Kaglar. Encara no havia xafat ni havia eixit. Intel·ligent quan hi ha una altra anotació. Altres dos punts que pugen al caseller. És 20-13, s'estira el marcador. La falta d'un minut per acabar el primer quart. Sensacional el primer quart de l'equip valencià en esta Eurolliga femenina de bàsquet. 7-1 jornada en 9-2. El canal de l'Esport Valencià torna a recuperar. Boníssima la defensa. No s'ha de tindre pressa, s'ha de jugar amb el cervell, amb el cap. Menejant el valor, la circulació per al triple de Llana. Senix. Senix, el triple de Llana, vés-la. Quan està Alben a punt de perdre. Passes claríssims. Quin desgast del Ciutat Roscasares de totes les jugadores. Ja, canvi. Torna a entrar en pista. Sis pilotes perdudes ja del Galatasaray. Això és només dos. La senyal més clara de que la defensa del conjunt valencià està sent bona, intensa i provocant per Jacobo assistís a Sancho dins de la pintura. 22-13. Se tornen a col·locar el màxim avantatge en el lluminós en esta última possessió del sensacional, increïble primer quart en la pista més complicada, una de les més complicades d'esta Eurolliga. No va entrar, el rebot serà per aquí. No hi haurà temps per a res, no hi haurà temps per a molt més. Marca 0-0, però és un segon i nou dècimes el que queda. Sílvia, a veure si entra. No, se queda molt curt, però ahí tenim el parcial. Ni en els millors somnis se podia imaginar, sí. Un 13-22, i sobretot donant aquesta imatge contundent, aquesta imatge de dir, així, si vols guanyar-me este partit, hauràs de no suar, sinó de trencar-te la camiseta. Sí, t'hauràs d'esforçar més que jo, perquè jo m'esforçaré molt. Clar. Hi ha una estadística que és molt bona, i són les assistències que porta el conjunt valencià, que abans d'acabar el primer quart ja eren 8, i això demostra que el joc ofensiu està sent d'equip. Els jugadors estan buscant unes a unes altres. Si una té una bona situació pensant abans de tirar cistella, sí, pot trobar una companya millor desmarcada, i això és el que de moment no li estem veient a Galatasaray, un equip que pràcticament genera tots els seus punts amb accions individuals de Taurasi i Tina Charles, però que després li costa trobar aquestes passades cap a la resta de companyes. Molt bon joc de conjunt de l'equip valencià, molt bona defensa, i el que tu deies, ganes de guanyar, ganes de demostrar a Istanbul que l'ambició que té aquest equip. L'actitud és fonamental i la qualitat la tenen en la plantilla, i si tu poses el 100% d'actitud, pocs equips en Europa ho van demostrar en l'últim quart, sobretot davant de Ekaterinburg, que van desarbolar totalment a la que podien dir que és la millor plantilla, la de més estrelles. És que les van deixar en 4 punts en l'últim quart. O sigui, això, jo crec que ese últim quart d'aquell partit i este primer quart és del milloret que hem vist a nivell europeu d'aquest equip des de fa molt de temps. Sí, la veritat que jugant a un nivell molt alt, tant físicament com mentalment. Són els dos aspectes que estan portant el conjunt valencià a jugar com ho està fent. Pues ahí tenim, comença ja el segon quart amb 13-22, el parcial important en este primer quart, 9 d'avantatge. S'ha de jugar amb el cap, s'ha de tornar a apretar en defensa a Taurasi i també a Tina Charles. Van a intentar els jugadors que, com deia abans el nostre analista, el nostre expert, va assenyalar-se lluita, i el valor serà per a Roscasares, per al Ciutat Roscasares.
ha lluitat perfectament Saia Murphy amb contundència per aquest baló, amb fe. Està pressionant en tota la pista i veiem la eixida del baló en les mans de Sílvia Domínguez. Vuit segons. Sí. Clar. Al Galatasaray no li estan eixint bé les coses i el que fa l'entrenador de l'equip turc és canviar la defensa. Ara juga uns minutets en zona, ara pressiona tota la pista i en aquesta acció li ha eixit bé aquesta pressió sobre la pujada de pilota de Sílvia Domínguez, provocant aquests 8 segons i per tant la pèrdua de possessió per al conjunt valencià. I el gest que hem vist de Heikova, clar i evident, cap, s'ha de jugar amb molt de cap i amb molt de servei. Ahir veiem les ajudes defensives, que són altra clau que estem veient clarament en este partit. Això vol dir que estan molt fresques. Han arribat tard, ara ja només serà el rebot que cau en les mans. Era Aglar, bona defensa, vora el contraatac, Sílvia Domínguez a punt de provocar la falta, es queda mirant a l'àrbitre, no assenyala res. I és que la pressió de la parròquia dels ultres també pot pesar en el trio arbitral. Rat Sílvia, nixa assistència, nixa passada interior. Taurasi, que ha fet un bloqueig, fregant la antiesportivitat. Allargant la possessió, Alben, personal. Ara personal, la primera d'este quart de Llana Vesela. La segona personal, esta jugadora és clau, defensivament parlant. La que millor pot frenar, per exemple, a Taurasi. Sí, és la que està defensant. Clar, ara hi ha hagut un canvi defensiu i s'ha quedat amb Alben. Ahir, evidentment, Llana Vesela és una miqueta més lenta. Tampoc he vist que hi haguera molt de contacte, sí. S'ha quedat a mig camí i ràpidament li han assenyalat la personal. Alben, ha tornat Laia, li queda un segon, no val, i se tir no valia. Estava en les mans abans de que llançara Alben. Ahí tenim a Laia, donant un ritme frenètic per a Murphy, no entra, Jacobo fora. No estan entrant li els tirs. Això és el que jo tiro en falta. És l'únic punt negre de l'equip, l'ajuda des del perímetre. Sí, de moment un puntet irregular. Té bones jugadores que poden tindre molta efectivitat des de la línia de 3 punts, sobretot de Shea Murphy. És veritat que en aquests primers partits de temporada l'equip ha estat un pelet irregular. Una acció ara de Taurasi, pivotant, girant i trencant la defensa, en este cas de Llana Vesela, una autèntica experta en esta faceta del joc. Llana, per a Valtes, que ha tornat. Ahí tenim a Laia que no s'atreveix a tirar. Pot allargar encara més la posició. Li queden 8 segons. Personal en atac de Jacobo. Me dona molta por l'arbitratge. Me dona molta por arribar a la fi del partit amb un marcador igual. Me dona pànic. Sí, perquè tu coneixes perfectament el que pot passar així. El que acostuma a passar a pistes com les d'Istanbul. El que és evident és que Ciutarros Casares ha de comptar amb això, saber que avui no tindrà cap ajuda arbitral i a més, segurament algun problema o alguna decisió compromesa que li serà xiulada en contra. Amb això ja s'ha de comptar i a partir d'ahir seguir treballant fins al final. En les mans de Caglar, esta per a Prinis per a Charles. Ahí girant-se Charles, està fent Jacobo la cobertura, que bé, posant els braços amb rapidesa la transició i ara li donen el baló perquè diu que ha votat en la línia. És un recital en este segon quart. Sí, són de moment dels àrbitres. Una sèrie d'accions puntuals. Però quina infracció hi ha hagut ahir? Ni ha aixafat la línia, ni el baló ha eixit fora. Sí, anem a veure, per favor. I això que estem en el segon quart. Això és que han vist el marcador i ja els ha entrat el pànic. Ara sí, se queda tu, curt. Ja no ve serà. De nou, Laia Palau, ja en la pista, ja en la zona de joc de l'equip turc, que estan fent-li personal, estan pegant-li manotades. Personal de Prinis. Sí,
Sí, i ara de seguida que la pilota arriba alguna jugadora interior de Ciutat Roscasares, el conjunt turc el que fa és enviar un 2 contra 1, tancar la seva defensa. I han d'estar intel·ligents les jugadores interiors del conjunt valencià per a tornar a treure la pilota. Molt curta, però el rebot que cau per a Bauter, se ho celebra amb ràbia. El rebot ofensiu, els dos punts, després de ese tir que se li havia quedat curt. Ahora sí, a punt de cometre passes. Ahí la tenim de nou, se la va a jugar, se'n va cap a dins. El tir de... el tir de Taurasi, que sembla que s'ha clavat ja en el partit, en este segon quart. Però de moment l'avantatge que es manté per a l'equip valencià. Assistís per a Bauté, està bé per a Jacobú. Jacobú que està a punt de perdre, a veure, recupera i se balon no aixit. Li queden 8 segons, trau per a Jacobú. A mi, o sigui, vull poder... La jugadora quan rep la pilota evidentment està a dins de la pista, l'àrbitre interpreta que ve de fora i encara no ha xapat la zona interior de la pista. A mi no m'ha donat aquesta sensació. Entra a pista Kiu Musai, jugadora turca d'un metre 80. Ha sentat Prince en la... No, està en pista. I la defensa de Bauters. I el baló que no entra després del llançament de Caglar. No ha entrat en el joc d'esta jugadora d'un metre 88. Li ha deixat espai. Sí. Però al final el tir no ha sigut bo. I els percentatges del Galatasaray en tirs de dos punts molt baixos per baix del 30% d'efectivitat, que això és molt pobre. Jacobú a punt d'alçar-se, ahir hi ha hagut de tot el baló en les mans de la francesa, a veure si salven, ha salvat el camp enrere, 3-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 
Mamma mia! Sí, perquè quedava només, quedava només un segon de possessió i un llançament molt forçat en carrera, molt difícil d'aconseguir l'equilibri en el salt, i la veritat és que ja ha servit al conjunt valencià per a recuperar la tranquil·litat en el marcador. Gran acció de Laia Palau ahir a tancar perfectament. Ara Bouters, el rebot defensiu en totes les facetes de xoc, està per davant el conjunt de Natalia Heikova. Jacobo de dos, el rebot serà per aquí per a Murphy, ha de tornar a treure el baló cap a fora, rodar ara, perfecta l'acció. Segur llegir este atac les jugadores de Natalia Heikova. Se torna a quedar Laia, però el triple no entra, el rebot serà per aquí de nou, Bouters va a buscar, personal claríssima de Taurasi. Que bé, sempre tenen dos opcions d'atac. Quan no entra la primera estan aconseguint molts rebots ofensius. Està traient molt, molt de partit Ciutat Roscasares d'aixes segones oportunitats, d'aixos rebots ofensius, i com hem vist ara recupera la possessió, es veu que no es pot treure un avantatge clar d'aquesta situació, es treu la pilota fora, es torna a començar l'atac, i és des de l'altra part de la pista on en Bouters troba aquest espai per a forçar la falta personal. Se podia haver fet mal, en esta penetració, Bouters. Segur que s'hi ha anat amb tot a frenar a la jugadora belga. Sensacional, molt bon el rendiment. Esperàvem un gran partit del Ciutat Roscasares, però la veritat és que està superant totes les expectatives. Sí, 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 ha començat molt bé, amb molta concentració, molt bona efectivitat en el tir de dos punts i fent un bon treball també en defensa, on de moment Taurasi està sent irregular, està combinant accions de molt de mèrit, on aconsegueix cistelles com aquesta que estem veient a la repetida, amb d'altres en les que s'acaba embolicant per la pilota, no troba una opció, no troba una opció d'atac nítida. Quatre minuts i 31 segons per arribar al descans. Ahí veiem els rebots. 10. 10 rebots ofensius. Són molts, són moltíssims. Quan només portem 15 minuts i mig de partit, és una estadística... Ahí està desequilibrant-se, sí, el partit. Sí, sí.
Walters en la línia de tirs, la belga llança, no entra el primer. En estos partits cada punt te pot donar la victòria. És important estar encertat també des de la línia de tirs. Llàstima, cap dels dos li han tratat a Ambauters. Prince, bona defensa de Murphy, el balón en les mans d'Alben, defensada per Laia Palau. Defensa asfixiant ara de les jugadores de Natalia Hikova. El balón interior per a Charles, defensada per Jakubu. Ahí està Charles, forçada, molt forçada. Se la van a jugar Jakubu, Taurasi, Taurasi, Jakubu. Charles. Ai, perdó, Charles. Sí, sí, Taurasi, Charles. Són les dues opcions que està buscant el Galatasaray constantment. Laia, 8 segons, 6 de possessió, se queda soles, llança de 3, no li entra, podia haver trencat el partit. De manera clara en este triple, quan hi ha llançament de Taurasi, no va entrar. El rebote de Charles, ara sí ha guanyat la posició. Tina Charles, 1,93 m, personal d'Alben. Es mantenen 7, 8, 9 punts. Sí. I se marxa. De moment gestionant molt bé aquesta renda Ciutat Ros Casares, mantenint-se per davant en el marcador i sumant en cada atac. Això és clau. Percentatge, un de 8? Jo crec que no. Quan hi ha llançament de 2. Com està Sancho Little en aquests tirs de 2 punts, fregant el 100% d'efectivitat. Tenim estadístiques que ens ofereix la realització també de les assistències. T'havies comentat adés. Sí, sí, sí. Movent molt bé la pilota al conjunt valencià, trobant sempre aquesta passada extra per aconseguir un tir més còmode i millorar l'efectivitat. Matic, la jugadora bòsnia. Això és personal sempre. Personal sempre. Menys per als àrbitres que estan xiulant en la jornada d'avui, i ara sí que la veuen. No vull ser molt reiteratiu, la veritat, però és per a que s'adonen del que se pot viure en este pavelló. Sí, sí, sí. Perquè l'acció anterior... És claríssim. Havia estat molt clara i després... Jo no dic que això no sigui personal. Sí, sí, però ja ve propiciada perquè no has xiulat la falta anterior. Prins de 2, llançament còmode, el rebot per aquí, per allà, a veure-se-la. De nou, agafant el rebot defensiu. Ahí tenim a Laia. El ritme important. No s'atreveix ara Laia a llançar de 2. Preferís jugar amb el cronòmetre, amb el marcador, amb el lluminós. Quan tenim a Bautes, traguem per a Laia. Estan quedant-se-li molt curts. I la veritat és que la posició és... el que tota jugadora voldria. Sí, sí, sí. Té temps i espai per aprovar el llançament de 3 punts. La defensa s'havia tancat sobre en Bautes i el tir està ben intentat. El que falta és efectivitat. Si arriben a estar encertades de 3, este partit estaria ja pràcticament trencat. Quan tornen a llançar de 2, el rebot serà per aquí, per a en Bautes. Trau per a Murphy. Murphy per a Laia. Torna a marcar l'acció. Jugada número 5. La base catalana, la capitana, l'organitzadora del joc, Jana Vesela. Té temps, Bautes va buscar la penetració i provoca la falta personal i seran de nou 2 tirs. On es està més encertada ara? És que cada vegada que la pilota li arriba a Bautes ho acaba en 2 punts o en falta personal. És una jugadora d'una efectivitat grandíssima, tant ella com Sancho Little. Són de les jugadores més rendibles ofensivament pel seu gran percentatge de tir de 2, perquè gairebé mai fan llançaments forçats i perquè sempre acaben traient alguna cosa de profit d'aquestes accions interiors. Ara no vaig a fer cap comentari, a veure si entra. No dir res. És el mateix, no, però no, no dir res. 10 punts són els que porta per davant Ciutat Ros Casares, que se queden ahí. Que no està gens malament.
Poc més d'un minut per arribar al temps de descans. Prince. Una defensa de Laia. Taurasi que va penetrar, va llançar, se la va jugar. El rebot de nou. És que se les juga totes. I si no té el seu dia, Sílvia de 3, Sílvia de 3! Triple! Sílvia Domínguez anotant el triple per a col·locar el DNU a 32 en el marcador. Sí, li feia falta aquesta efectivitat exterior al conjunt valencià i ara l'ha trobat de mans de la jugadora catalana. El tir és de 2 i el rebot serà per aquí, per a Sancho Lite. L'estan superant de totes totes. No s'esperava mai el Galatasaray, un equip tan compensat, un equip tan treballador, un equip tan concentrat com és el Ciutat Roscasoles en la jornada d'avui. Està donant un autèntic recital de bàsquet en la pista del líder. Li queden 5 segons, 4, Bauters, llança de 2, el rebot per aquí, se l'ha a punt, ja que Murphy se l'ha llevat de les mans a Sancho Little. Quan tenim de nou a Taurasi, ella fa la guerra pel seu compte, envia per Almen, Almen, baló interior, tallat perfectament, que bé ha llegit Bauters. Sí, s'ha anticipat situant-se per davant i ha aconseguit tallar aquesta pilota clau. Increïble la primera part que estem veient. Absolutament al·lucinant el bàsquet que hem vist. Quan Sílvia busca el triple, no entra. Sancho Little lluita pel rebot, va a buscar-la, no entra. Per poc ha estat a punt d'entrar el 2-1. I estem parlant que el Galatasaray es quedarà sense arribar als 20 punts en dos quarts, en una primera meitat on el nivell defensiu de Ciutat Roscasoles és espectacular. Estem analitzant com un dels millors conjunts de l'Eurolliga, un dels grans favorits a guanyar-la, un equip que encara no coneix la derrota aquesta temporada, ni a la Lliga ni a l'Eurolliga, no arribarà ni als 20 punts en dos quarts. Això diu que la defensa del conjunt valencià ha sigut extraordinària. Sancho Little que anota i s'ha acabat la primera part, no? S'ha acabat, no queda temps per a més. Deneu a 34 en el marcador. Només ha anotat 6 punts Àlex Gozalvo, Galatasaray, a casa en un quart. Sí, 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 un equip del potencial ofensiu del conjunt turc que està patint avui molt per anotar. Estem veient els percentatges molt baixos i la defensa del conjunt valencià, que de moment li està guanyant la partida al Galatasaray. Bé, amb este regust tan bo, per dir-ho clar i d'una forma evident, posem el punt i seguit a esta primera part. Deneu a 34 en el marcador, guanya Roscasoles. Tornem quan comença la segona part. El saludem de nou a punt de començar la segona part d'este partit corresponent a la jornada 7 de l'Eurolliga femenina de bàsquet, que està guanyant el Ciutat Roscasoles, com veuen en la part inferior esquerra de les seues pantalles. Deneu a 34 davant el tot poderós Galatasaray. Grandíssima primera part de l'equip valencià. Bàsquet total del conjunt de Natàlia Jaikova, Àlex Gozalmo, un Ciutat Roscasoles que en esta última setmana ens està donant la millor versió dels últims anys. Sí, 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 bàsquet del vol que està oferint Ciutat Roscasoles. Ho vam començar a veure contra l'Ekaterinburg, com va fer un partidàs, i ho estem veient avui en dos primers quarts defensivament extraordinaris. Deixar a un conjunt com el Galatasaray en 19 punts és una barbaritat. Es diu que s'han fet les coses molt bé. I en atac el conjunt valencià fent moltes coses bé, com aquesta efectivitat en els tirs de dos punts, tenint paciència per a buscar bones posicions de tir, moltes assistències i un parell de cosetes a millorar, que són els tirs lliures i els llançaments de tres punts. El partit s'està trencant en els rebots. 29 en el còmput global per al Ciutat Roscasoles, 16 per a l'equip turc. Sí, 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 una estadística també clau per entendre el que ha passat en els dos primers quarts. Ara s'està ja fàcil de Prince. Més coses a comentar en el descans
Ya se estrellaba que no participara en el partit Alba Torrense. Es confirmen que té un trencament fibrilar. Sí, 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 per això no ha pogut jugar en, en estos dos primers quarts de partit. Has parlat amb Carme Lloberas, amb la manager general, molt contenta i satisfeta, no podia ser d'una altra forma, de la primera part de l'equip. Sí, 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 evidentment molt satisfeta de com han anat les coses en els dos primers quarts i demanant que l'equip continuï treballant de la mateixa manera en els dos quarts que queden. Però no se pot relaxar, ja hem vist el primer atac anotat per part de Prince, el primer atac per part dels Ciutarros Casares, mal baratat en atac. Ahí tenim a Taurasi, Taurasi que se la va jugar, va llançar de dos a notar. El moment parcial de 4-0 en este començament de la segona part del partit. Dirigint el joc, Silvia Domínguez. Ahí tenim a Laia. Laia de 3, triple! Ara sí, Lilando, anar de 3, perquè la primera participació ajustada al final ha sumat només 2. Sí, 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 i amb confiança, Laia, que havia fallat els dos últims intents de 3 punts, ja arriba la pilota i no se ho ha pensat. Ha estat calfant, ha estat tirant en el temps de descans. Ara se li assenyala personal a Bauters. Està a punt de tocar la belga el baló, però ha tocat la mà de la rival. Per això se li assenyala personal. Sí, però m'agrada com el conjunt valencià està defensant al límit, buscant cada possessió, cada pilota, esforçant-se, intentant treure profit de cada contacte. Aquesta és l'actitud. És llançament de 3 que no entra, el rebot de nou per al Ciutarros Casares. Ha tocat en la cama concretament d'Alben, la base turca. S'ha fet mal Sancholite, l'han vist abans que s'havia genollat i sembla que té un colp darrere en l'esquena. Sí, la part baixa de l'esquena. Es queixa de... De lumbars. Sí, de lumbars, d'aixe cop que ha rebut, i Natàlia Jaicová reacciona situant allà com un pista. Estava fent-li personal Taurasi allà a Bessela. Finalment el baló que ha arribat a la jugadora txeca. Ahí tenim la lluita també de Jacobú, està queixant-se del marcatge de la seva rival. Ha tocat en el peu ara Alben clarament. Van a tindre 14 segons de possessió. Està apretant. Sí, un puntet pegat més. Un puntet més. La defensa del Galatasaray, perquè és l'única manera que té a remuntar i a situar-se en el partit. La veritat és que el Ciutarros Casares està aguantant, està sumant, ara són 17 punts d'avantatge, un valor per a Charles. Charles que se'n passa en el... bot del baló ràpidament per a Sílvia. Sílvia que se frena, envia per a Jacobú. Jacobú que anota! 2-1! Que bé aguantat ahí. La pressió de la pivot ja ha provocat el tir adicional. Molt bé, molt bé l'inici de tercer quart de Ciutarros Casares. La mateixa dinàmica. La mateixa mentalitat de la primera quart, del primer quart. I ara molt bona la passada interior de Jacobú, que si aconseguís rebre tan a prop de cistella és molt difícil que la puguem defensar. Ha comès personal Matic. Ahí tenim el tir adicional d'Isabel Jacobú. El rebot serà per aquí, per a la mateixa jugadora del Ciutarros Casares. Mare meua, quina personal. Sí, sí, sí. Havia aconseguit fer-se amb aquest rebot ofensiu. 23-42, 7-22 per a la conclusió del tercer quart. Este avantatge de moment tranquil·lissa Prince que trau fora per a Caglar. De nou Prince, el bloqueig. Ahí tenim el baló interior, Jacobú que posa la mà per a Charles. Alben que no va poder controlar el baló fora. Sensacional la defensa una altra volta. Sí, forçant aquestes pèrdues de pilota que venen provocades sempre pel mateix, per una bona pressió defensiva de la pilota. Les jugadores estan molt atentes a les línies de passada i això fa que el Galatasaray acabi perdent posicions. Jugant amb Bautes per a Jana Bessela, de nou per a la belga bota, llança, nota de 2. És un recital. Sí, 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 ara de nou contra defensa en zona i superant per primera vegada aquesta xifra dels 20 punts de renda. És una realitat, són 21 punts d'avantatge
en el marcador en la pista del Galatasaray. Kaglan, que ya sale dos, el rebote será para aquí, para Yakubu. Ahí está la francesa poderosa en el rebote. Trauper Alaya parado rápidamente para Silvia. Quina rapidez va a buscar el balón. Ahora se ha engañado, pero arriba desde Darrere Yakubu. Y anota 46 a 23. Impressionant, eh? Impressionant els minuts de bon bàsquet que estem veient en Ciutat Roscasares. Com s'ha refet ràpidament d'eixe parcial 4-0 amb què Galatasaray ha eixit després del descans, i gràcies a una bona defensa, gràcies als triples de l'Aya Palau, al treball de Yakubu, moltes coses bones les que estem veient avui al conjunt valencià. Com ha lluitat per eixe valor la francesa, la pivot que... Aixite per Sancho li tenen problemes en l'esquena, però és que el xoc interior del Roscasares per a mi és el millor de tota l'Eurolliga. És molt, molt complet. Molt complet i molt efectiu. I vaig a dir una cosa, perquè estem a Istanbul, perquè es tracta de Galatasaray, que al igual que Fenerbahçe són un símbol esportiu en este país, però en qualsevol altre pavelló tot el món estaria, però en silenci, sí, més sepulcral. Així van perdent de 23 punts i vegen. Ho hem viscut en el futbol, també en el bàsquet, en tantes i tantes ocasions. Veuen el públic alçar dels seus seients i van 23 per darrere en el marcador. Sprints. És que no poden, no poden ni penetrar. Estan absolutament desarbolades, desquiciades les jugadores de Galatasaray. Arriba Bautes, trau per a Laia. Laia que mira de combinar amb Jana Veselà, traguent la circulació, va recuperar Prince. Va recuperar Prince. Ahí arriba per a defendre personal. Que me la provoca. Pesant el cos. Sí, sí. De fet, ha intentat buscar ese 2-1, anant a buscar el contacte, però ja Jana Veselà ha acabat fent eixa falta clara per a no tindre opció de... Està doblant en el marcador Ciutat Roscasares a Galatasaray. Qui anava a dir-ho? Apostant avui Natàlia Heikova per una rotació curta, de molt moment curta. Encara no ha entrat en pista Lauren Jackson, que recordem que té problemes de turmell, es va quedar sense jugar el partit de la Lliga Femenina. Tampoc Honti ha disposat de minuts, amb poques jugadores, fent un treball molt, molt bo. 7 jugadores han participat en el partit. Marfi i Sancho Litter, la banda d'aquestes 5, que estan ara mateix en pista. Sílvia, Laia, s'ha col·locat en zona. Galatasaray, Bautes, el rebot per a Yakubu. Destrosante en la pintura, Galatasaray. Rebots ofensius, 13 per 5. Desequilibrat el partit de totes totes. Taurasi, que no ha notat en este quart el llançament de 2 de Kaglar. Feia molts minuts que no anotava Galatasaray. Ahí tenim a Sílvia, trencant la pressió. Està en pista Saya Marfi. Ahí està en zona, menetxant per al triple. 3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3. 3 punts de Laia Palau. 2-2 en esta segona part. Impressionant l'efectivitat de Laia, que després de fallar uns quants triples en la primera meitat s'ha vist amb confiança i ho està seguint provant, i de moment molt bé. Ara el triple és de Kaglar, i la més xicoteta que es fa amb el rebot. Este partit s'haurà de gravar per a donar una lliçó de com se guanya, de com se defensa, de com se lluita, de com se guanya. I va anotar 2 punts més cap a dins. Wow! Espectacle total a Turquia. Estem parlant del nivell de l'altre dia contra Ekaterinburg, d'aquell últim quart màgic, però prolongat, eh? Sí, avui durant de moment ja 26 minuts de partit, amb una regularitat impressionant, i
La defensa és que és molt, molt, és brutal, molt bona. És molt brutal. Bona. El plantejament, no? Tu pots dir, hem de jugar així, després les jugadores, ho hem vist tantes i tantes voltes, sobretot en Eurolliga, que a voltes no entren, no? Però és que, avui, des del primer instant, des del primer atac, ja, s'han vist en confiança, en atac, en superior, s'han vist superior. I s'han vist, sobretot amb com aquest treball defensiu els donava l'oportunitat de posar el rival en problemes, i a partir de la defensa, a partir d'un bon treball en la pista defensiva, és on el conjunt s'ha anat creixent i ara està en situació de, si acaba guanyant el partit d'avui, fer-se amb el primer lloc del grup. Recuperar aquesta derrota a casa contra el Praga i situar-se en primera posició si acaba guanyant el partit d'avui. 26 punts només ha anotat Charles, se gira, no anota. És que és el típic dia que ja poden intentar que no va entrar, perquè des del primer instant és que veig quina rapidesa de circulació de baló per a trencar qualsevol sistema defensiu. Trau Jacobú. Ara Sílvia s'ha confiat una miqueta, però hi ha un marge més que suficient per a poder permetre's el luxe de perdre una posició d'atac. Esperem que això siga esta visita a este pavelló, siga un bon preàmbul, un vaticini en aquesta Final 8, aquesta final a 8, que jugarà en el mes de maig. Ojalà arribarà. Sí, Tarros Casares, Sina i Lucio. Sí, no? Així d'acabat a lluitar, que van veure davant Ekaterinburg. Ho estem veient davant aquest equip favorit. El somni de Germán Ros, quan no torna a entrar aquest baló de Charles. Laia, va intentar-ho, no entra. Llàstima, era un 3 de 3 en la segona part. Ahí tenim a Prince, clava la mà. Sancho Little, que ha tornat a la pista. A mi hi ha una cosa que m'agrada, Àlex. 26-53, podien frenar el joc, podien allargar les posicions. No, a sac, és a dir, sí, a per elles. En un ritme trepidant, frenètic, que no dona temps a organitzar-se la defensa. No, continuant mantenint aquesta concentració i aquest nivell d'intensitat, que és el que al final fa que tu continues no mantenint la renda, sinó a més augmentant-la. El Galatasaray és un molt bon equip, especialista en acabar els partits en molt bona forma. Ho vam veure a Burgs, com va remuntar un partit que pràcticament tenia perdut. Per tant, és important el seguir treballant, el seguir estant concentrades fins al final, perquè bé, el conjunt rival té molta qualitat també. Hem vist un altre rebot ofensiu. Ahí tenim a Murphy que busca la cistella, trau per a Bautes, personal de Taurasi. Era la tercera opció consecutiva d'atac. Sí, li està donant moltíssim el rebot ofensiu al conjunt valencià contra un equip que interiorment és molt potent, perquè estem parlant de Tina Charles, una de les jugadores físicament més dominants del món. Entre Sílvia Fols i ella són les dos jugadores més imponents. Després tenen a Matic, bon joc interior el del Galatasaray, que en canvi no està sabent controlar avui el rebot defensiu. La Lihub que no ha eixit, llàstima en aquesta assistència de Sílvia Domínguez per a la incorporació, per a la penetració de Sancho Little. 2:32 per a la conclusió del tercer quart. Ahí tenim Alben que trau per al llançament de Charles, en rebot per a la base del conjunt turc. Ja personal. Jo no va dir passes. Sí, jo també. M'he quedat ahí a veure quina era el gest de l'àrbitre. Amb la P de passes, però l'àrbitre finalment ha acabat senyalant això personal. El personal de Sílvia Domínguez, una altra jugadora que està en el millor nivell. Sí. Una jugadora que l'any passat va créixer moltíssim en el seu rendiment, en la seva consistència. Va deixar de ser un revulsiu, una jugadora de bons minuts, per a convertir-se en una jugadora de bones temporades. I ara una dada significativa, no?, que és una bona mostra del que estem veient esta vesprada, 9-2. Charles, Taurasi, les dos en la banqueta. Sí,
Sí, sí. Donant uns minuts de descans, suposo, l'entrenador per a intentar fer un últim esforç en l'últim quart. No crec que ja estigui entregant el partit, tot i que el té molt difícil. No, però com estan obcecades i no entra res, a lo millor és un bon remei per al seu entrenador. Ahí tenim a Laia, ara sí, allargant la posició, queden 7 segons, 6, la penetració, traguem cap a fora, espera Murphy, Murphy que llança, no anota de 3. A veure si li arriba la inspiració a Saia Murphy, és Ideguin per a Alben, Alben per a Caglar, Caglar traguem cap a fora, de nou Alben. Li demanen rapidesa des de la grada en les accions a l'equip turc. Hi ha llançament de 2, rebot per a Ambauters. Amb quina tranquil·litat, parsimònia, veterania, marcant el temps del partit, Ambauters en ixe rebot defensiu. Minut i mig per arribar a la fi del tercer quart amb un resultat uaf, magnífic, impressionant. Ahí tenim, això és personal, així i en Lima, així i en Lima el que li han fet a Laia Palau, però no volen saber res. En la zona, en la pintura de l'equip turc. Tap! Increïble! El que li faltava per tirar la moral pel terra. És que és el que tu estaves explicant, eh? Que podríem baixar un puntet de concentració, de relaxació, de dir anem guanyant, ja no fa falta anar corrent fins a aquesta pilota. I no, continuen, l'ajuda defensiva arriba i acaba provocant aquest tap. Passes. Ara sí, ha vist la infracció l'àrbitre. És increïble. O sigui, han anotat 6 punts en el segon quart i de moment porten 7 en este tercer a falta d'un minut. O sigui, per fer-se-ho veure, eh? Sí, sí. Laia. Laia per a Bautes, la demana Sancho, personal de Caglar. Per a fer-se un gore, eh? Hi ha una cosa que ha fet molt bé el conjunt valencià, que ha portat treballant tota la setmana, que és la defensa del bloqueig directe. És una acció clau del Galatasaray, sobretot quan la juguen amb Tina Charles bloquejant. L'han treballat molt, molt, molt durant tota la setmana a la Fonteta. I avui la veritat és que els ha donat molt de rendiment perquè... Perdona, Àlex, però quin rebot. Quin altre rebot ofensiu. Sancho Little, Murphy, 3, per fi 3, triple de Murphy. I són 30 ja. 30 punts d'avantatge. Impressionant, eh? 30 punts a Estambul. Uf. És que estem parlant de la pista més difícil d'Europa. Una exhibició avui de Ciutat Ros Casares. Imaginar al president de Germán Ros seguint la transmissió. Suposo que molt satisfet, molt orgullós del que està veient, perquè és del milloret. Jo, per a mi personalment, jo no havia vist jugar a este nivell a cap equip mai. Molt d'acord amb el que estàs explicant. Aquest nivell d'agressivitat, de concentració, d'efectivitat, és que ho està combinant tot Ciutat Ros Casares. Ha acabat el tercer quart. Quina careta se li ha quedat a part de l'afició, no? A estos no, eh? Estos no van a parar de votar, de cridar, d'animar fins que acabi el partit. 26-56. Sí, sí. 7 punts els que ha anotat el Galatasaray en el tercer quart, quan pràcticament en el primer minut en portava ja 4. Estem parlant que en 9 minuts ha fet 3 punts. Les dues primeres accions al segon gol Cistell eren parcial 4-0. Sí, pràcticament en els primers segons. Exactament. És a dir, és una brutalitat, és un escàndol del bàsquet que estem veient d'aquest equip. Deies el treball de la setmana del bloqueig directe, sí. I està donant un resultat... Havíem parlat molt d'aquesta combinació entre Tauràs i Tina Charles, 50% dels punts de l'equip venen d'elles, i la gran majoria de les accions venen sempre d'un bloqueig directe de Tina Charles a Tauràs, on a partir d'ahir la jugadora doncs, decidís si acaba continuant ella el 1 contra 1 o si doble la pilota interior. Doncs Natàlia Heikova porta tota la setmana entrenant eixa acció, com tractar d'incomodar-la, eixa pressió defensiva
de Jana Vesela sobre Taurasi, on s'havia de col·locar la jugadora interior amb Bauter, Sancho, Little, i això fa que al final pugues frenar aquesta opció clau. Últim quart del partit, d'un dels millors partits de la història del Ciutat Roscasares, per no dir el millor de la història recent, sens dubte, quan tenim a Sancho Little, que llança i se balón no va entrar. Ha tocat en el cronòmetre en la part superior. La possessió serà per a l'equip turc. És per a guardar-se en la videoteca. Ara sí, han menejat bé per a llançar i anotar de 3. Yumusai, el triple de la turca, deia que per a guardar i estudiar este partit una i altra volta. Hem començat igual que l'altre quart, els dos primers atacs no han entrat, però ahí tenim 27 punts per davant. Va intentar de nou el triple, la finta, va intentar de nou el triple, no entra. Alben, després d'agafar el rebot defensiu, la mateixa Yumusai, ha fintat amb el triple i és una assistència. Era la cistella fàcil. Demana minut, Natàlia. No vol que se li escape, no vol cap baixada de ritme. No, vol tallar ràpid aquesta reacció, aquesta mínima reacció del Galatasaray, perquè és el que parlem. Evidentment, la renda és molt gran, la diferència és abismal, però si acaben col·locant un parell d'accions exteriors, un parell de triples, reduïssin la renda, doncs s'acabaran creixent i t'acabaran dificultant aquesta victòria. Per tant, concentració màxima, queden 9 minuts de partit i el Corbun ha de seguir treballant, siguin 30, 20 o els que siguin els punts d'avantatge. De moment el parcial en este quart és de 5-0, però part de la feina ja està feta. Només li falta la guinda al pastel, com es diu habitualment, i és continuar donant este recital de bàsquet. No em cansaré de dir-ho. I com ja havia anticipat, així no paren de xillar. Sí, ells continuen independentment del resultat. Per a l'afició turca és una festa, el partit, i continuaran fins al final. A punt de perdre, i ara que diu l'àrbitre que hi ha pèls. Bore, vinga. Amb una treta, després de demanar un minut, ha d'estar desesperada, Natàlia. Sí, perquè ha acabat regalant la possessió a Ciutat Roscasares. Llança de 3, se queda curt. El rebot per aquí, per a Roscasares, per a Murphy. Murphy que busca ràpidament la cistella rival. Ara se frena, ensaya. Allargar la possessió. Laia Palau, el bloqueig de Ann Bauters. Ahí tenim a la nord-americana. Murphy, per a Laia, per Laia, seran dos punts. Dos punts d'Alben. Baixem a 23. Silvia Omínez. Continuen Charles i Taurasi en la banqueta. Se demana personal que no hi ha, però clar, la pressió espanta quan Silvia llança de 3. Un triple pràcticament impossible. Que ràpida ha estat ahí per agafar el rebot. Bauters que no pot girar. Assistís per a la seva companya Traguent, el triple que no entra. Hi ha una manotada clara de Matic que no ha vist l'àrbitre. El contraatac, la transició, Alben que busca el baló interior. Silvia, ja personal de Matic. I havien circulat bé, eh? Sí, havien circulat bé la pilota, i amb l'equip, podríem dir, reserva, amb les jugadores menys conegudes, que el Galatasaray és quan millor el rendiment està tenint, amb Taurasi, Charles i Alba Torrents lesionada, Prince també a la banqueta.
Caglar, que ha sigut titular amb l'equip B, que continua. És quan millor li estan anant les coses al Congrés. Home, és normal, és que és tan l'avantatge, Bautes perd. Bé, ja no m'agrada, No m'agrada. Portem 6 atacs malament. És natural, és normal que te veus amb 30 punts i has de baixar una miqueta el ritme. Quan ja triple d'Alvin, no, entra el rebot per a Bauters. Laia. El partit no se va a perdre, perquè no se va a perdre. Sí, però també és important acabar-lo amb bones sensacions. Clar. Un bon regust de boca. Estàvem parlant dels 30 millors minuts de Ciutarros Casares en molt de temps. Doncs te n'has d'anar, has de tornar a València en aquesta sensació. I dir, no és que hem guanyat, és que hem matxacat al rival. Sí, sobretot perquè ara encara li venen compromisos difícils al conjunt valencià, que la propera setmana ha d'anar a Salamanca, una de les pistes també més difícils. Mm-hmm. I són compromisos que en les properes setmanes els has d'afrontar psicològicament al 100%. Al 100% i amb la mentalitat de molt forta. Sílvia de 3, triple! Li feia falta anotar ja, Sí. Li feia falta, era la primera cistella, els primers punts que anota en l'últim quart, 33-59, el triple de Sílvia. Almen, la resposta de 3, no entra i el rebot serà per a Sancho. El partit que se va a guanyar, el partit que se va a machacar. Ahí tenim a Laia. Laia per a Sílvia, esta per a Sancho. Traguem de nou per a Sílvia Domínguez. Demana el baló interior a Isabel Jacobú. Hi ha un alley-hoop, el baló cap a fora. El trau, li queden 6 segons, medeixant el baló. Jacobú, el rebot, toca el baló en el ferro. Era Alben. Ahí està Taurasi de nou en la pista. Llança de 2, ja personal de Jana Vesela. Arriba tard. Sí, a sobre s'ha acabat enduent eixa manotada i la falta personal. Torna a situar en pista a Tina Charles i a Taurasi per a fer ese últim esforç final, per si encara quedarà alguna opció de guanyar el partit. Algun resquici, però me sembla ja no un miracle, seria, vamos, una hecatombe total i absoluta. Haurien de desaparèixer les jugadores del Ros Casares de la pista perquè guanyaran el partit, perquè posaran en problemes. 35-59, que són 24 punts, sí, a falta de 5-35. Només aguanten les possessions, el partit està resolt. Ahí tenim a Sancho que va anotar personal. Que bé ha buscat ahí l'espai Sancho Little, la jugadora internacional espanyola, fonamental en la victòria davant Ekaterinburg i amb un paper també destacat en la vesprada d'avui. Personal claríssima. Jugar amb Sancho Little i amb Bauters a l'equip dona una solvència, una garantia, una tranquil·litat de que a dins l'efectivitat serà bona, el treball, el rebot, et dona tantes i tantes coses que això per a l'equilibri del conjunt del joc és importantíssim. Obris el ventall i dius, com la vols? Per dins, que te la tornen cap a fora, el dret directe, pick and roll, és a dir, tens opcions de totes les maneres, amb una qualitat i sobretot mitja seguretat en el percentatge de tir de 2 punts, sí, que tenen les dos. Sí, és grandíssim l'efectivitat que tenen i això són molts punts els que t'acaben facilitant. Torna a estar el quintet inicial del Galatasaray en pista. Anota Prince. 24 d'avantatge en el marcador, 37-61. Bueno, si no arriben ni als 50. L'equip turc, Jana Vesela, Jana Botán, envia per a Laia, que ve assistís per a Sancho, la finta de Sancho Little, per anotar. Ha controlat molt bé el temps. Ha rebut la pilota amb superioritat, ha preferit fer la finta, evitar la defensora i acabar assegurant-se i se cistella fàcil. Caglar per a Taurasi, ese triple de Taurasi. Han baixat ese puntet en la defensa. Normal, físicament ja no poden respondre, però això no va a maquillar, no? De cap de les maneres, o sigui, no va a ofuscar de cap de les maneres
el grandíssim, l'espectacle que hem vist esta vesprada. No, no, de cap manera. Sílvia Domínguez, ho ha intentat de 3 i anota. Buah. Quin partit, com ha crescut esta jugadora. I aquests punts que li feien falta des de fora, avui han arribat. Sí, a poc a poc, Citarros Casares millorant aquest percentatge en triples, que parlàvem a l'inici del partit, que no era bo, gràcies a les dues bases, a Laia Palau i a Sílvia Domínguez, ha acabat aconseguint un bon moment de la línia de 6-75. Quina cara de felicitat, quina satisfacció de la catalana de tindre després de veure este partit, eh? Sí. O sigui, les sensacions que ha de tindre esta jugadora. Sí, sí, molt, molt bon el treball que s'ha fet avui a Istanbul. Sí. 41-66, Tauras en la línia de tirs, anotant el gol. A treure... Ara, cadascú ja té la seva guerra. Tauras, si ara, efectivament, el que vol és... acabar amb bons números. Clar. La segona màxima anotadora de l'Eurolliga, ella no vol continuar mantenint eixa posició dominant en la llista d'anotadores. L'entrenador del conjunt turc vol reduir la diferència per acabar amb bones sensacions, i el conjunt valencià, en canvi, el que vol és això, acabar el partit com a millor possible per afrontar els següents encontres. Cadascú està jugant ara un partit diferent. Ha lluitat per ixe rebot com si anava la victòria, Jacobú. Laia, personal, anotant el 2-1. Festival València-Turquia. La safata de la capitana. Per arredonir una vesprada nit de somni. I ixe rebot serà per aquí. Per a Sílvia, després de tocar en Jacobú. Increïble. Una manera de disfrutar fent un partit de bàsquet. Sancho de 2. Quan ixa, és que està en un estat de gràcia. Vamos. Impressionant. És realment increïble. La manotada. Podia ser antiesportiva i tot, eh? Sí, una jugadora temperamental. Una acció que resumeix moltes coses. Pilota perduda, desesperació, i al final acaba fent eixa falta personal. No se pot destacar a cap jugadora. Jo crec que avui... O es poden destacar a totes. És que avui anem a destacar absolutament a totes. Sí, sí, sí. Molt bon treball de totes les que han jugat, molt bon treball també avui des de, no només avui, sinó el que dèiem, tota la setmana, des de la banqueta de Natàlia Heikova, preparant molt bé el partit, i especialment de les jugadores, que avui han fet un sobreesforç espectacular. Se frena, llança i anota de 2. 72-42, tornen els 30 punts d'avantatge, i era el que demanaven, acabar machacant. Per si mos trobem amb elles en el, la final, no? En aquesta setmana crucial del bàsquet femení, que se jugarà a este mateix pavelló. Caglar llança de 2, no va notar el rebot per a Jana Veselà, que ha fet un partit de trencar-se en defensa. Sí. S'ha partit la cara, ha deixat a Taurasi, a excepció d'este últim quart que ella sí que l'ha maquillat. A l'interior per a Sancho. Sancho que torna a fer la finta. Hi havia personal. Els àrbitres que han mirat cap a la grada on estaven cantant. 1:42 a punt de Pedre. Recupera Jacobú. Va assistir a Sílvia. Sílvia que se n'anava cap a l'alt. No sé què valenta és. És que és molt valenta. No se va pensar. No, se n'anava a buscar la cistella. Increïble. La veritat. Siga... Els aficionats al bàsquet, els seguidors del Citarros Casares, enguany ja ho dèiem al començament de la pretemporada, poden esperar tot aquest equip. Tot. Jugar-se, estem a punt d'entrar en l'últim minut.
del partit. La busca Charles i va ser Sancho la que ha estat a punt de recuperar en pressió defensiva. Molt bona la comunicació defensiva de les interiors de Ciutat Roscasares. Reben un bloqueig entre les dos, es parlen, intercanvien a les seues jugadores i acaba Sancho Littel anticipant-se en aquesta acció. Prince, que ha buscat la personal. Ahí tenim a Taurasi deixant el braç. Se queda mirant desafiant Sancho Littel. Com diguent, a mi no me vas a amedrentar. Sí. Si tens algun dubte, mira el marcador. Sí. Mira cap a dalt. Preguntaves tu abans si la defensa de Ciutat Roscasares seria capaç de deixar Galatasaray en menys de 50 punts, i ahí estarà, eh? Sí. De moment estem en 44-72. Silvia Domínguez amb una rotació de 7 jugadores. L'equip que ha superat de totes va encapçalar el grup, empatat en victòries 6-1, buscant a Sancho. Ole, ole. És que li envia la pilota molt, molt, molt amunt, eh? És dificilíssim saltar tant. La capacitat que té Sancho per agafar a dalt i després col·locar el baló dins de la cistella. 30 punts d'avantatge. Prince, que llança de 3, i anota el triple molt forçat a la desesperada, però ha anotat la nord-americana, que es lamenta per fi. Sembla que els seguidors, a falta de 30 segons, ja s'han adonat del marcador. S'han rendit. Laia va a buscar la penetració i anota. I al final que li han donat de 2, l'acció anterior. Sí, sí, l'ador a Prince. Sí, han considerat que estava xafant aquesta línia de 3 punts. Últim tir, va ser l'últim llançament que no entre. I així ens quedem en 30. Així ens quedem en 30. Bé, 46-76. Àlex, no se pot dir res més gran que el que hem vist. No, impressionant. Esperem que els espectadors s'hagin gravat el partit, perquè és per a reviure'l, per a tornar-lo a veure moltes vegades, eh? L'exhibició avui de Ciutat Roscasares a la pista més difícil d'Europa. Jo sé, més d'un, que va demanar el vídeo. Àlex, com sempre, fins la setmana que ve. Gràcies. Gràcies, bona vesprada. Gràcies a tots vostès per la seva atenció. Festival de bàsquet. Quina victòria. 46-76. Un festival. Adeu, bona nit.